Entre el 12 i el 14 de setembre està previst que el Sant Joaní Albert Bosch, juntament amb Ivan Galofré, Laura Rodríguez i Berto Robles, completin el repte del descens integral en caiac del riu Ebre. Amb un recorregut total de 930 quilòmetres, l'equip ja ha superat la meitat de l'expedició Blue Ebro, que vol divulgar sobre el medi ambient i proposar actituds i hàbits sostenibles. Ara portem recorreguts ja 530 quilòmetres i ens en queden 400 fins al Mediterrani. El que passa és que els 530 que hem recorregut, sobretot els 300 primers, eren realment difícils a nivell tècnic, a nivell de riscos i a nivell de dificultat física també. Era la part de l'Alto Ebro, no té res a veure amb l'Ebre que veieu normalment al Delta, Tortosa, tranquil, és un riu ple de ràpids, ple de complicacions. Ho tenim molt clar que ara sí que ho tenim controlat i que podrem arribar al Delta el 12-13 de setembre. El projecte està anant molt bé, la veritat és que sorprenentment bé en tots els sentits, no ens ha passat res a cap membre de l'equip, anem avançant bé i sobretot anem poguent divulgar sobre temes de medi ambient, de problemes i reptes que trobem al voltant del riu i promovent el lideratge i l'actitud sostenible en tots els aspectes relacionats amb el riu, des de l'aigua, però enfocant-ho a tots els hàbits i tasques vitals. L'expedició aventurera va començar el 21 d'agost a Fontibre i en total passen per fins a 7 comunitats autònomes diferents des del naixement del riu fins a la seva desembocadura.